Vull deixar clar de tota manera, abans de començar, perquè no hi hagi cap tipus de dubte o de mala interpretació, que nosaltres anem a votar a favor d'aquesta moció, perquè tota pedra fa paret, encara que a nosaltres ens sembla una pedra en la muralla xina, no? Però bé, ja està. Nosaltres som uns modestos regidors d'un grup municipal, d'una ciutat mitjana del País Valencià, no som en cap cas experts en macroeconomia, però escoltàvem, hem anat escoltant els que sí que en saben d'això, escoltàvem abans de les eleccions al senyor Solbes negar repetidament que l'estat espanyol tinguera cap problema econòmic. Hem estat escoltant darrerament també com el president Zapatero fugia obstinadament i a vegades de manera còmica d'emprar la paraula crisi. I ara veiem com l'executiva federal del PSOE parla de mesures per combatre la crisi i unes d'elles afecten als ajuntaments. Nosaltres hem de dir que benvingudes siguen aquestes mesures, però tots sabem també, o pense que podem saber, que estem parlant del xocolate del loro, no? I que vistos els precedents ningú ens pot evitar la sensació que estem davant d'un posat populista i un pèl demagògic, almenys a la nostra ciutat.